El Teatre Principal de Maó acollirà al setembre fins a 7 espectacles, en els quals tindran cabuda el teatre, la dansa i, sobretot, la música, amb actuacions d'artistes locals i nacionals. Seguim un poc en la premissa de cultura, música, teatre, quilòmetre zero, li deien nosaltres, que és donar l'oportunitat també i donar més espai en els valors locals. Dalt l'escenari pujaran a dur els músics Sílvia Pérez Cruz i Marco Mezquida, la pianista Clara Peya, acompanyada de la seva germana, la ballarina Ariadna Peya, i també se sentiran veus menorquines com la de Simón Orfila o Joana Pons, una programació que se suma als 3 mesos d'activitat que ja acumula el principal. I ens volem sumar en aquest lema que s'ha fet tan famós de que la cultura és segura. I bé, sobretot això, dir que són 3 mesos d'activitat, mentre tots els teatres nacionals continuen molt tancats o a punt de començar la seva temporada, nosaltres ja enduim 3 mesos i que volem seguir així. I molts agraïts, sobretot en el civisme del nostre públic. L'objectiu és que l'espectacle viu no mori, tot i les restriccions, i demostrar que el teatre i la cultura a Menorca són segurs.